benvinguts a Matraca! No! Tanqueu les portes, tanqueu les portes! Que no surti ningú, que no surti ningú! Porteu-lo cap aquí, porteu-lo cap aquí! Escolta, què fas amb això, tu? Tu! No, és ell! No, aquí ell! Aquí ell! Això és teu! No, això és... No, no, això és... No, és teu! Això ho portaves tu! Que no... Aquí... Això diuen tots quan els enxampen, sempre! Això és teu! És veritat o no? No! Sí! Doncs ara et quedaràs aquí a cantar l'himne matraquero! Que sí, música! Paraules que acabin amb la lletra L, com per exemple, quina? Col. Col, col. És que aquesta oïda la tinc una mica delicada. Ja es veu, ja. Ja es nota, oi? Cartell. Car? Tell. Tell? Temps? Sí. Ha entrat aquesta? Sí. No ho sé, ara ho veurem. Sí, tu creus que sí? Sí, vinga. No ho sé. Sí que ha entrat. Són 8 punts pels llenyataires. Ànim? Bé, jo me'n vaig i vosaltres a cantar l'himne. I si no, qui no el canti, que es compri una oliva. Adéu. Aquesta és Mari Pins. Aquesta és la cara que li ha quedat a Marc Martínez quan s'ha vist. Diu, ostres, fa molt temps d'això. Sí, estic. Anys, però estàs igual, Marc. Ah, sí? Gràcies. Sí, estàs igual. Tu sí que estàs igual. Igual que fa 15 anys. Idèntica, idèntica. L'home amb els rínxols més ben posats de l'escena catalana. Sí, avui m'han quedat bé, no? T'han quedat perfecte. Matraca no. És un programa que jo sé que té un significat molt especial, no? Molt, per moltíssimes coses, no? És que mai m'hagués imaginat que jo podia, quan tenia, no sé, jo volia ser actor, no?, des de molt petit. Vaig començar a fer als 6 anys teatre, però sortia a la tele, a TV3. Jo em dic Marc Martínez Rodríguez. És per... a dir, un cognom d'aquells per triomfar. Sí, soc xarnego i hi ha mucha honra, no? I em va dir, bueno, em va dir el Pere Ponce i el Carles Sabater, que havien fet proves, i em van dir, presenta't que t'agafaran, em va dir el Ponce. I em vaig presentar i em van agafar. I què tenia Matraca que funcionés tant? Potser que es parlava amb els, amb els més petits, es parlava com si fossin adults, no? Sí, era, saps què era? Se'ls vacilava, era divertit. Modern. Molt modern, però en aquell moment nosaltres, ni la Victòria, ni les Maripilis, ni nosaltres, no ho sabíem que era modern, perquè les coses s'han de veure ara, amb 15 anys. 15 anys de perspectiva, no? A part del look, perquè el look aquest ochentero, que és una mica... És brutal. És del 90, això, però vam començar el 89, per tant, per mi encara és dels 80, no? I quin és el públic més agraït, Marc, tu, que has treballat per tots els públics? És el públic infantil, el públic adult? Ah, no. No t'és igual. Sí, el públic és fantàstic. El que ha de ser agraït és l'artista. El públic, si li dones un material en condicions, està encantat. Siguin nens de petits o adolescents, o el públic madur o la gent gran. El que passa és que el públic adolescent s'ho en passa tot, no? I els però nens... són exigents, eh? Sí, en saben, ens estan preparats. I molt ràpid, tot va molt ràpid avui. Què et diu el Víctor? Si et dic Víctor, què et Víctor. Ve al cap? Víctor... Home, Víctor és... A part de que és un nom que m'agrada molt, perquè el vaig fer a la sèrie Sitges. Ah, sí, Sitges, el veiem. Ah, sí. Saps quin és el teu problema? No en tinc ni idea. Doncs que... Et mors de ganes de tornar a estar amb mi, però no el vols admetre. Tothom ho diu, eh? Tothom diu què? Doncs això, que estàs penjada per mi, però com que ets tan orgullosa... Que jo estic tan penjada per tu, però tu estàs boig o què? El que passa és que jo no em deixo. Que tu no et deixes què? D'això... Víctor, d'això què? D'això... Què fas? Doncs això, que t'estimo. Quins nassos que tens. I ho dius així. Déu-n'hi-do, també, uns quants anys, eh?
8 anys. 8 anys. Sí. El Víctor tenia aquell punt de seductor amb un punt canalla. Qualsevol semblança amb la realitat és pura coincidència, Marc? Sí. No, però saps què passa? Que al Matraca hi havia el Xes Barceló, l'Eduard Cortés i el Pit Espanyol, i a la sèrie Sitges em van triar ells, també. Van... O sigui, que tu crees sensació amb l'equip amb el que treballes, eh? No sé, en sensació no, però sóc molt apassionat. Tens fama de ser molt treballador, de ser una persona molt bona amiga dels amics, de la gent amb la que treballa. És cert, suposo. Pensava que anaves a dir una altra cosa, però sí, això està molt bé. No, home, sí. Que tingui fama d'això. Ets un home que treballa en moltes disciplines, amb la música, dirigint, actuant, fent de tot. Això... Sí, sí. Aprendís de todo y oficial de nada. Recordes del Bolero del Raval, d'aquell disc? Com va anar la cosa? Va, tornaràs a repetir o no? Et van veure presentar-lo en un programa que a mi em sona. Hi havia una noia allà, pel Roja, no sé. Sí, tu anava a dir jo, eh? Sí, però vas presentar en aquell programa. Repetiries l'experiència o no? I tant. Sí, amb un altre disc i uns temes, s'han de fer els temes. És que no és fàcil. O sigui, quan estàs dedicat al món de l'espectacle, la música, la gent es pensa que les cançons s'han de fer, eh? S'han de fer i s'han de gravar. Aquí el veiem, mira. En aquella època et vas deixar Perilla, et vas deixar... Bueno, aquesta és una altra persona, la Pèl-roja. No em sona massa. Que tens una germana bessona. Podria ser. I l'altra? El Bruno, un petonet al Bruno. Per cert, Marc, ja que parlem del Raval i de l'opció de fer música, què passa amb el Superraval? Tornareu a fer-la al Nacional, diuen? No sé. El Superraval està... Que és, diem, és una obra que va dirigir el Marc Martínez, pels qui no la veiessin al seu dia. Vam estar al Teatre Principal, després a un any de gira, i està aturat, però no està mort. I això per un espectacle, que el pobre està allà en un magatzem, tot parat, l'escenografia, que fa una cosa. Fa coseta. Sí, però es podria fer alguna cosa, encara està cueja. Jo crec que el veure't fent que sí cantant, que sí al teatre, que sí a la tele, és una mostra que et mantens molt actiu, i no sé fins a quin punt et mantens amb aquest esperit adolescent que sembles així a primera vista. Per això farem un qüestionari per saber fins a quin punt vas cap a la maduresa o t'has quedat a l'adolescència. Ets molt amable, t'ho agraeixo molt, eh? Estàs superjove. Sí, adolescent. Estàs superjove. Sí. Va, anem ràpid, eh? Va. Quan vas comprar-te llaminadures per última vegada? Fa poc, al cinema. Al cinema. Per tant, al cinema et compres crispetes i tal? I tant, crispetes... Tot el que et venen. Sí, la cola... Tot. I fas xivarri? No, això no. Ah, que això em prenya una mica. Bueno, quan surten els anuncis, sí. Això sí, abans de començar la pel·lícula. Vés a enganyar Déu, sempre ho dic. Ho vaig copiar del David Baixés, que sempre ho diu, m'agrada molt. Vés a enganyar Déu, home! Envies missatges SMS? I tant. Abreviats o ets dels que escriu tot? Abreviats. Carai. Ara sí, ara ja he après a posar les coses amb K... Ah, estàs a l'última. Xateges i navegues per internet? Xatejar, no. Una mica el Messenger, amb dos o tres amics, que surt més barat, i internet... De tot. No et preguntaré quines pàgines mires. Mail o carta manuscrita? Mail. Si veus algú que es cola al metro, què fas? Avises el revisor, no et sembla bé, però calles, o mires com s'ha fet per colar-te tu també? Ah, no. Ni aviso el revisor ni em colo. Bueno, alguna vegada sí que m'he colat, perquè no tenia pasta. Però em sembla molt bé, la gent, cadascú que foti el que vulgui, no? La darrera pel·li de dibuixos animats que has vist? Doncs... Postman Pat i el seu gat fidel. Però cada dia. Això és antic o què? No, és moderna, però el meu fill cada dia me la mare... Apa! Apa! I li he de posar el Pat i és el Pat, Postman Pat. Quan surts de festa tanques tots els locals o et retires dels primers? No, ja no. Ara em retiro... I l'altre dia em vaig retirar dels primers. Sí, a les 3. Bueno, Déu-n'hi-do, no està malament. Quantes hores al dia necessites dormir per recuperar-te l'endemà? Ui, ara moltes. És que ha canviat, això ha canviat ja. Abans amb... Amb 5 minuts ja... Sí, no, ja però ara has de dormir 6 hores, mínim. La darrera imprudència que has fet? Doncs ahir, agafar la moto i baixar des de Sarrià a Glòries, plovent, que plovia a bots i barrals, i vaig arribar maco. Vés en compte. Tenia una reunió, i llavors vaig... Estava... Tremolant. I què vols ser quan siguis gran, per acabar? Quan sigui gran, m'agradaria ser un molt bon pare, que ho pugui dir al meu fill, i després ser director de teatre. Que ja ho has estat, mantenir-te. Sí, jo sempre dic que he dirigit, però no sóc director. Sóc actor, però dirigir m'agradaria ser director de teatre.